Des del principi de l'existència, molt abans que sabéssim que hi havia temps, sons, velocitat i vida, que els éssers humans som colonitzadors. De l'aigua a la terra ferma, de les coves als habitacles, de les cabanes als gratacels. Tenim unes ànsies irrefrenables d'arribar a nous llocs, de viatjar, de conèixer, però també de conquerir. Sempre disposats a ser més que l'altre, a tenir més que l'altre, a viure millor que l'altre. No ens ha d'estranyar, doncs, que domini provingui de domus, casa, en llatí. És la saviesa implícita de la llengua. La llar íntima i la res pública contenen el mateix pecat, el poder dels uns sobre els altres. Però també conquerim per pura supervivència. Què passarà quan ja no hi hagi més lloc a la Terra? Al límit del col·lapse, la superpoblació del món ens empeny a buscar nous horitzons inexplorats, per molt que semblin destins impossibles. El proper pas és a uns quants anys llum de casa. La veu còsmica. Capítol 1. Mart i la possibilitat de vida extraterrestre. Benvinguts a La veu còsmica, una trobada local d'abast universal de mires telescòpiques i importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i jo mateix, Lluís Galvany, des de l'astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers des de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui volem parlar de la possibilitat de viure fora de la Terra. Hi ha planetes similars al nostre univers? Com seria aquesta vida fora de la Terra? A Catalunya, la recerca sobre aquestes qüestions té científics destacats a nivell internacional, com el que avui ens acompanya, en Guillem Anglada Escudé. Guillem Anglada Escudé és investigador Ramon i Cajal a l'Institut de Ciències de l'Espai i participa en projectes per identificar exoplanetes, poder-ne fer imatges directes o fins i tot poder-hi viure. Hola Guillem, benvingut a La veu còsmica. Hola Lluís. A dia d'avui coneixem molts planetes, però hi ha una bona quantitat de científics com tu que cada dia n'intenteu identificar de nous. Per què és important identificar nous planetes? Bona pregunta. No es tracta de caçar papallones i col·leccionar-les, sinó que és una mica el que volem fer és posar el nostre planeta en context, perquè de planetes com el nostre només coneixem el nostre. En el sistema solar n'hi ha de similars, però sabem que a l'univers hi ha moltes estrelles de molts tipus diferents i, per tant, esperem que també hi hagi sistemes planetaris molt diferents i volem saber quant d'especial és el nostre lloc a l'univers i si estem sols, bàsicament. És una mica la pregunta que anem a buscar i que intentem resoldre. I com els trobes? De quines maneres els trobeu, aquests planetes? Ens pots resumir ràpidament? Sí, els planetes tenen la característica de que no emeten llum pròpiament, les estrelles sí, però els planetes no, i a més reflexen una mica de llum, però són molt més febles que l'estrella. Llavors els hem de detectar de forma indirecta. Sempre tens els planetes orbitant estrelles i el que fem és observar, mirant-se com l'estrella, la llum de l'estrella que ens arriba, i podem, per exemple, mesurar com aquesta estrella es mou de forma molt fina, i si hi ha un planeta orbitant aquesta estrella, mourà lleugerament aquesta estrella i aquest moviment periòdic ens diu doncs, quin període orbital té, a quina distància de l'estrella orbita. I l'altra manera que fem servir també, per exemple, és quan el planeta passa per davant de l'estrella, que es diu mètode del trànsit, llavors podem mesurar el tamany d'aquest planeta perquè veiem que es va repetint a cada òrbita, veiem quanta llum de l'estrella queda bloquejada pel planeta i a partir d'aquí també doncs, podem inferir quin tipus de planeta és, quin tamany té, etc. Les propietats del planeta i, sobretot, quines propietats es necessita per tal que hi pugui haver vida? Bé, aquesta és una pregunta molt... És la pregunta. Ara mateix, com que les possibilitats de la química que pugui donar origen a la vida podrien ser infinites, el que fem és intentar buscar vida que puguem identificar. Que si la veiéssim, sapiguéssim que allò té pinta de ser una vida similar, per tant, a la terrestre, basada en el carboni, que hi hagi aigua, que tingui unes temperatures i una química similar a la que tenim a la Terra. No estem descartant que n'hi hagi d'un altre tipus, és que volem trobar vida que d'alguna forma, que si la veiem, sapiguem què estem mirant. A mi hi ha dues coses que m'interessen d'això que has dit, no? Que busqueu vida similar a la terrestre, però vosaltres, clar, concebeu que hi pugui haver una vida que no tingui res a veure? Sí que es concep, i tot i que té la pinta de que la química del carboni, que és en la que estem basats nosaltres, és la que és com més rica i dona possibilitat de que hi hagi més varietat química, hi hagi com una cosa més semblant a la nostra, però que també permeti reaccions complexes, perquè la vida al final és un sistema molt complex, que
es comporta de forma una mica impredictible, hi ha com moltes possibilitats i la vida pot explorar i pot desenvolupar-se perquè hi ha aquesta riquesa química que permet que la vida es torni una cosa complexa i que eventualment en desenvolupi intel·ligència, digue-li com vulguis. Aquest és el gran tema, no? Què és la vida? No sé. Sí, és un tema obert, es fan servir definicions, depèn de qui li preguntes, n'hi haurà que et dirà que ha de tenir consciència, n'hi haurà que et dirà ha de ser un sistema complex on no es pugui explicar del tot el que s'observa amb reaccions químiques clàssiques, sinó que hi ha d'haver-hi una mica... I ha de morir. Ha de morir, llavors, si vas als llibres de text et diuen que sí, ha de morir, ha de reproduir-se, ha d'alimentar-se, em sembla que és la definició bàsica que els ensenyen a primària. Abans deies una cosa de si estem sols, vull dir, la pregunta és, tu creieu que estem sols o no? Bueno, com es reformula aquesta pregunta, ara mateix no és que si estem sols o no, és si coincidim en el temps amb una altra civilització intel·ligent, amb una altra forma de vida. Perquè la Terra ha sigut com és, detectable amb oxigen i això, només la segona meitat de la seva vida. Fa 65 milions d'anys hi havia els dinosaures, res a veure amb el que hi ha ara. Llavors, inclús pot ser que hi hagin civilitzacions intel·ligents però estan tan lluny i això que abans de que aconseguim contactar-los ja ens haurem extingit. Les distàncies són molt grans. Llavors, aquesta coincidència amb l'espai i amb el temps és el que sospitem que fa molt difícil que puguem detectar vida més enllà de la Terra. Més que no que hi sigui o que no hi sigui. I busqueu vida per veure si hi ha vida semblant a la nostra per contactar-hi o busqueu altres llocs per anar-hi a viure? D'entrada hi ha la pregunta com més científica que cadascú fa pels motius que vol fer-ho. Hi ha com la pregunta més filosòfica de si la vida és una cosa molt especial de la Terra. Al final, les religions parlen d'un creador o d'un enginyer que va crear la vida o que ha posat les coses en forma de que puguem que el nostre planeta té alguna entitat màgica que ha intervingut en algun moment, no? Nosaltres, com a científics, no veiem la necessitat que aquesta entitat màgica hi sigui, per exemple, i això és el que estem investigant, en el fons. O sigui, no estem investigant només si hi ha oxigen, no, són preguntes bastant fonamentals d'on venim i de cap on anem, o de si té sentit la vida o no, o hem de gaudir i oblidar-nos dels problemes del món. Tornant o resumint una mica això que ens estàs explicant, el que he apuntat és que els planetes tals que si podríem els humans anar-hi a viure hauria de ser rocós, hauria de tenir una atmosfera tal que puguem d'alguna manera generar oxigen, poder, no? Perquè nosaltres podem respirar. Hi ha alguna altra propietat? Que hi hagi aigua líquida és unes coses que s'esperen que hi sigui, també perquè és l'aigua líquida combinada amb el carboni, la que dona la riquesa química que tenim en el nostre planeta. Podem discutir de formes exòtiques de vida, però quan ens mirem Mart, per exemple, que és el planeta potser més similar a la Terra, veiem un planeta que no hi ha res que es mogui gaire a la superfície. Quan mires la Terra ja veus els mars, veus el clima, veus les selves, es veu, des de l'espai es veu. En la resta de planetes del sistema solar potser hi ha vida, però no és una cosa òbvia i frugal com la que tenim aquí, sinó que si és que hi ha una vida és una cosa com molt més residual. Llavors aquesta explosió de vida que hi ha hagut a la Terra és el que ens agradaria saber si pot passar en algun altre lloc. No tant si hi ha una forma microscòpica a Mart, potser sí que hi serà. I tu t'has dedicat a fer Tu has fet un projecte d'una ciutat a Mart. Sí, vam pensar en aquesta línia de que Mart és el planeta més similar a la Terra en temes de composició i a la distància a la que està del Sol, i que a més se sap que al principi Mart va tenir aigua corrent a la seva superfície, unes condicions molt semblants a les de la Terra. És com també el lloc com més natural i menys hostil del sistema solar on podríem pensar eventualment anar-hi a viure, no tots plegats, però sí que potser explorar-lo o inclús evitar-lo d'alguna forma, sí. Doncs que en Guillem és el coordinador d'aquest projecte que deies, que es diu NUWA, que és un projecte que està entre els 10 finalistes, entre més de 170 propostes internacionals que van participar a la crida de la Mars Society, que volia dissenyar una ciutat que fos sostenible a Mart. Com hem dit fins ara, Mart és el planeta que té aquestes condicions necessàries, que en té més de tots els que heu descobert. A la vostra proposta de ciutat no només hi ha astrofísics, hi participen diferents tipus de persones amb diferents perfils, no només de ciència, també enginyers, arquitectes, economistes, no?, de les ciències socials. Bé, això sembla com crear una societat de zero, no? Sí, perquè al final no és un problema d'enginyeria.
aquí. El que estàs posant són persones en un altre lloc, és una situació nova, s'assembla molt a arribar a un lloc nou, a la colonització, i no vull fer servir aquesta paraula perquè té com una connotació de la que ens agradaria separar-nos, però sí que a mi m'agrada més el concepte d'extendre el domini de l'experiència humana L'expansió. a un altre lloc, de la mateixa manera que ens agrada experimentar la tundra passejant i fent excursions i arribant als pols, doncs que hi hagi l'opció de que puguis viure en un univers que és molt més gran que el nostre planeta. I Mart és com el primer pas. Guillem, és que tenim un missatge. Ens ha enviat l'Oriol Sauleda, que és un poeta extraordinari. Ens ha enviat un missatge que m'agradaria que sentissis perquè té una pregunta a fer-te, que és aquesta. Ja veuràs, escolta. Em diuen el fet d'anar a fer vida extraterrestre, és a dir, de que hi hagi vida més enllà de la Terra. Entenc que som nosaltres anant allà a viure o a fer no sé què. M'imagino amb tots els indianos que anaven a Cuba o a les Amèriques a fer fortuna i al final hi havia un prisma de dominació on s'expoliava la riquesa d'un altre lloc per tal de després poder tornar a casa amb un altre estatus. I no sé si en la cosa de l'extraterrestre es tornaria a repetir aquest patró. I llavors, en comptes de dir aquest és un indiano, es diria aquest és un marcià. I tindria el seu estatus i el seu jardí amb pedres lunars. Com ho veus? Bueno, és una mica el tema que havíem començat de parlar ja, de que aquesta colonització, no sé com l'hem de dir, visita o traslladar-se a Mart, que no sigui una mirada que no sigui el mateix exercici d'expansió i de que obrim una nova mina, una nova illa i que sigui un lloc on comencem a consumir. Però això va més... ja no és tant... Bueno, és un tema més social, al final, i més filosòfic, de per què hi volem anar, si hi volem anar-hi. Ara mateix té un cost molt alt, i per tant, aquest és el perill, com que és tan car, només hi tindran accés aquells que siguin molt rics i poderosos o organitzacions molt grans. I clar, no som nosaltres, aquesta gent. Llavors, aquesta gent tindran els interessos que tinguin i, bueno, nosaltres podem tenir la conversa, perquè potser no som tan poderosos individualment, però som molts també. Llavors, hi hem de dir la nostra. Mira, que dius això, li hem demanat a la Núria Martínez Bernis, que també hi pensi una mica al voltant d'això que estàs dient, i ens ha enviat això. Vista l'habitabilitat terrestre, enfoquem colònies planetàries, extraescolars, extrasolars o no, per deixar enrere l'espècie dels terrorífics i les terrorífiques terrestres, que viuran amb una esperança de vida a la mida de les seves agressions i regressions. Sí, a veure, jo no crec que sigui el tema de deixar enrere ningú aquí, aquí és més un tema del sentit de l'explorador. No estic pensant en el sentit de l'expoliador, sinó el de l'explorador. És el que va a veure com es viu en un lloc nou i com es troba una nova manera de viure doncs a Mart en aquest cas, o en la resta del sistema solar. Perquè al final el sistema solar és molt vast i immens. El que no hem de fer, i això està claríssim, és quan s'obri la porta de Mart o quan s'obri la porta de la Lluna, de que puguem anar-hi a viure, continuar l'expansió econòmica de creixement indefinit, perquè podem fer-ho. Quan tinguem accés al sistema solar podrem continuar creixent exponencialment i tornarem a tocar un sostre d'aquí 100 o 200 anys i la història repetirà amb una altra versió de la mateixa pel·lícula. Aquest és l'error que hem de mirar d'evitar. El que té el sistema solar és que ens pot donar els recursos per mantenir el nostre planeta, de fet, una mica més endreçat. I si ens ho creiem, ens pot ajudar, de fet, a fer que el nostre planeta sigui més sostenible tot plegat. Perquè I en el projecte aquest de NUA, que és un d'aquests 10 triats i tal, això està plantejat. És a dir, quin tipus de ciutat heu plantejat? Quanta gent hi pot anar a viure? Quan? Bueno, quanta gent hi havia d'anar a viure era com una mica la condició per ficar una mica de marc, perquè quan dissenyes has de prendre decisions. Dius, doncs el número no són 10 persones, ni són 1.000, era perquè fossin 1 milió de persones. Una mica amb el concepte de que és una societat sencera, una ciutat amb tota la seva complexitat. I una mica la pregunta que nosaltres volíem respondre no és de si tecnològicament es podia o no fer, sinó que si es podia fer d'una manera sostenible en el sentit de que només utilitzés materials locals i que es pogués
almenys per principi es pogués crear una economia circular, de que la ciutat es pogués sostenir en el temps. És a dir, I això són uns preceptes de tots els projectes o no? No tots, depèn. Hi haurien d'altres que eren més orientats a l'enginyeria, més orientats a l'explotació minera, per exemple, o més orientats a temes més d'exploració científica. De fet, en el nostre grup hi havia molts urbanistes d'aquests que pensen com han de ser la ciutat, i el tema de la ciutat de 15 minuts ja sortia, no? Perquè havia de ser tot com més que hi puguis anar a peu, que no necessitis el vehicle privat, etc. Llavors hi ha molts conceptes d'aquests, de com s'ha de viure, que sigui sostenible, que la gent no es torni loca, que sigui un lloc on vingui de gust. Tu te'n vas a viure a Mart perquè mola anar a viure a Mart, no només perquè és Mart i això, i no estàs allà dintre un túnel, sinó que és una cosa una mica més vivible, i la gent hi va perquè vol, no per anar allà i tornar amb la riquesa I qui aniria? de la terra. Qui vulgui anar-hi, tu... Bueno, però en el projecte vostre. Suposo que heu hagut de també pensar qui Bueno, aniria, i quan i com. Ha d'haver-hi uns perfils de feines que s'han de cobrir, com a tot arreu. Per tant, hauria d'haver-hi uns certs especialistes. T'has d'assegurar que part de la immigració cobreixi el tipus de feines que s'han de fer, perquè si no la ciutat moriria, i a Mart et mors més ràpid que a la Terra si alguna cosa falla. Aquest és un perill molt gran. Aquí, mira, si para la calefacció, ens posem tots juntets i ja està. Però a Mart s'obre la finestra per accident i en 10 segons estem tots morts. Llavors, hi ha uns riscos com més immediats que, per tant, la ciutat necessita d'un tipus de professionals que s'encarreguin de les coses. Clar, hi hauria d'haver uns perfils que hi anessin, però la gent hi hauria d'anar-hi voluntàriament. Com tu, un podria triar anar-se'n a viure a Sibèria. Per què la gent viu a Sibèria? Què se'ls hi ha perdut allà? Molts perquè els han obligat a anar-hi, Alguns sí, però hi ha gent... I la majoria marxa. Per això la pregunta és per això preguntava qui aniria. S'enviarien criminals com a Austràlia o s'enviarien robots que aguantarien molt més les inclemències i més no trobien a faltar ningú? Es va parlar d'això, es va parlar quan discutíem a veure qui havia d'anar-hi. Per donar un incentiu pots dir vas a Mart i se't perdonen totes les penes, això la gent que se n'ha... És com la Legió, eh? Als Estats Units, Austràlia, i se't perdonen les penes i allà... Bueno, la monarquia, que també se'ls hi perdona tot. Si entres, si logres entrar... Però sí, es va discutir, al final ha de ser com almenys el cas al que vam intentar proposar una solució, havia de ser com un model d'immigració obert en el que la gent hi pot anar, que ho hagi de demanar, s'han de cobrir una sèrie de professions perquè hi hagi una mica de varietat, però després ja dependrà de qui vulgui anar i de com es financi, que aquest també és el clau. I quan es triga a anar-hi? Uns pocs mesos, un viatge d'uns mesos, com qui anava a les Amèriques fa 5 segles, bàsicament. I no hi ha previsió que s'hi pugui anar més ràpid? Sí, també es podria anar més ràpid, sí. Un cop ho tinguis ja muntat i ho tinguis instal·lat, es podria anar un parell de mesos. Però vull dir, la velocitat de transport, hi ha previsió de que pugui millorar en breu o no? En breu no. Són mesos de distància. I se sap que no es podrà millorar en breu? Vull dir, em refereixo que els que anaven a vela a Amèrica tampoc sabien que es podria anar més ràpid al cap de relativament pocs anys. Sí. O sí que ho sabien? No crec que ho sapiguessin, perquè també en aquella època és quan, per exemple, es van descobrir els planetes del sistema solar i que eren planetes com el terrestre, i a Galileu no se li va acudir en cap moment plantejar anar-se'n a les llunes de no sé on, perquè ni se li passava pel cap com una cosa podia ser un coet, per exemple. Que algú va proposar, sí, podríem fer una catapulta, havia de ser el tamany de l'oceà Pacífic per poder llançar un objecte i que arribés en palanca, fent palanca fins a Júpiter. Clar, idees d'aquestes. Ara també tenim idees de bombero tipus això. Moltes d'aquestes idees de ciència-ficció són com la palanca tipus del tamany de la Terra per enviar algú a una altra estrella, per exemple. Ara però no anaven desencaminats, no? Verne quan pensa que farà un coet, tipus un canó, no? Llavors ja, però Verne ja és més tard. Això ja és segle XIX. Però amb tot això, penso, vull dir, vosaltres us dediqueu a projectar i a presentar uns projectes, però primer la pregunta és aquest projecte qui se l'ha quedat? I l'altre és que tot això val molts diners, ho has dit. Si algú paga, coneixent com va el panyo, podrà cobrar per algun altre costat, o no? O tot és molt bonic? A veure, els diners... També aquí entra la pregunta de què vol dir diners. I ho fem perquè volem aquesta expansió de la humanitat per tothom. Perquè et serveixen. Pels que hi volen anar-hi. O sigui, els diners són pel que serveixen, no? Llavors, si tu diuen, mira, ens ajuntem uns quants i durant 10 anys treballem tots junts en comunitat per construir les naus i això, segurament es podria fer. És un model que podria permetre fer aquest tipus d'esforç. I no són diners... No ho comptes amb euros, comptes amb hores de feina que la gent hi posarà perquè hi volen fer-ho i
perquè volen anar-hi. El que vam fer nosaltres, en realitat, el projecte és públic. És publicat, és com un article científic. Qui el vulgui agafar, l'agafa i allà està, per qui el vulgui servir. Podríem parlar hores i hores sobre això, ja ho veieu. Sí. Però ho hem de deixar aquí. Tant de bo tots aquests... T'ha quedat alguna cosa per dir, Lluís? Bueno, no, només que tant de bo tots aquests projectes pensar en com viure a Mart ens pugui servir per viure millor la Terra. Clar, aquest seria el tema. En tot cas, cadascú traurà les seves pròpies conclusions de tot el que hem parlat. Per exemple, Joan, què t'ha fet pensar tot plegat? Bé, jo el que em fa pensar és a veure amb la necessitat aquesta que tenim. És que em fa com bastanta gràcia aquesta humanitat que tenim d'ensopegar sempre sobre la mateixa pedra, que és que ens costa conservar el que tenim i tractar bé el que tenim al voltant, i en canvi sempre estem pensant en com faríem una societat millor en un altre lloc, no? Començant des de zero. Sempre volem començar des de zero perquè aquí ja ens hem passat de voltes, no?, del comptador. Tot i que m'agrada molt parlar amb el Guillem i escoltar-lo, perquè veig que té una visió més positiva tant de la humanitat com de la seva història, i això em relaxa molt i em dona molta fe. Però la meva impressió és aquesta, és a dir, quan vaig llegir de Nua em recordava molt els icarians, també, que eren una gent àcrates que van anar a viure a Amèrica, van intentar fundar una societat amb la gent que tenia diversos oficis alhora i tot, i com sempre ens sopeguem a la mateixa pedra, no? Van acabar també com el Rosari de l'Aurora. I és que és complicat perquè la relació entre els humans, si ens costen aquí, no sé si en un altre lloc més difícil encara ens costaria més. Vull dir que és difícil trobar un planeta, ja ho ha dit ell, com el que tenim, no? Amb aquesta aigua, aquesta vegetació, aquest clima, aquesta facilitat per viure-hi i aquesta comoditat, i si no som capaços de cuidar-ho, em sorprèn que... Però bueno, ho trobo normal, sí, som així. I tu, Esteve, què en penses? Mira, m'ha agradat molt una cosa que ha dit el Guillem abans, Joan, ha dit hem de ser més exploradors i no tant explotadors. Sembla una cosa com que hi ha molt poca diferència, però n'hi ha molta. Exploradors. És que jo crec que som més exploradors que explotadors. Bueno, nosaltres potser sí. L'explotadors és quan ens avorrim. No. La gent s'avorreix molt, Però explotadors ens convertim en explotadors quan ens convertim en sedentaris, no? Però per defecte som més exploradors que explotadors. És un engany, el sedentarisme. Som infeliços. Bueno, de fet, ell ha dit... Volem anar a Mars, però en el fons, un cop arribéssim i comencéssim a veure el que hi ha, aniríem a un altre lloc. M'encanta, Joan, perquè ell ha dit que la vida es demostra quan passen coses. La Terra diu que està en moviment, no? Quan hi ha moviment és que hi ha vida. Exacte. M'encanta. Una altra cosa que queda pendent és l'himne de Mart. És que ell ha dit que... Tu has dit. Jo crec que tenim una feina aquí, I una constitució. Depèn del model, ja, això, Sí. perquè... Estàs fora de temps, ja, Guillem? Però bé. Però seria república marciana? Res pública o res? O monarquia. O res. O monarquia. O dictadura. Què és la que t'agradaria? Dictadura del proletariat, també. Hi ha totes les versions. O, com es diu ara, ecofeixisme. Sí, però el tema aquest de... Però aquí l'heu presentat, això del Mars... Society. Això qui remena les cireres aquí? Aquí hi ha de tot. No és el Musk. Hi ha de tot fins que no... El Zurin hi havia, el que és bastant... És una mica llibertari. El Putin també hi és. El Zurin és un personatge del Mars Society que té idees una mica peculiars sobre... Ell el que vol és fer-ho. No com, ni per què, ni vol fer-ho, perquè és la seva passió, fer-ho. És molt capitalista, és just do it. Just do it, una mica així. Doncs fins aquí el capítol de la veu còsmica d'avui. Recordeu, una trobada local d'abast universal, de mires telescòpiques i importància relativa. Ens acomiadem avui amb la interpretació musical de Joan Garriga sobre el nostre tema. És possible la vida fora de la Terra? Batega la muntanya, batega el cel, batega l'aigua i el riu vermell. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Batega el sol, batega el dol, batega
batega el patufet sota una col, tan sol hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Batega la vinya, batega la terra, batega la pinya del pi de la serra. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Batega l'avellana i l'arbre sencer, batega tramuntana quan et omple. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Batega la finestra, batega el gat, batega l'estovalla penjada al terrat. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Batega la casa, batega el nen, batega qui camina i qui arriba al cel. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu. Tan sols hi ha un cor i ets tu.